Gemma Pallissa, responsable de Medi Ambient del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. Jo diria que la capacitat d'aglutinar socis tan diferents per una causa comuna i treballar en un projecte plegats. Més que un territori, a mi m'agradaria que fóssim capaços d'aprofitar aquesta oportunitat que tenim de treballar junts diferents socis per trobar una acció comuna amb implicació en més d'un territori que realment pogués provocar un impacte real en l'adaptació a Catalunya. Doncs jo l'animaria a venir a aquests espais de participació perquè aquí escoltem el que diuen els agents del territori i intentem que hi hagi una transformació real i poder fer realitat les seves propostes. Jo parlaria d'oportunitat, una oportunitat real d'invertir en el territori i que hi hagi un resultat, que molts projectes es queden a nivell teòric i aquí tenim diners per poder invertir i fer realitat les propostes. Amb el cofinançament de la Unió Europea.